Kubinski, Kubinski, Lominski, Rotanski i Poznanski. Som a Varsovia, la capital de Polònia. És l'agost de 1939. Europa encara viu en pau. Ara com ara, la vida a Varsovia continua amb la mateixa normalitat de sempre. Però tot d'una, sembla que hagi passat alguna cosa. És que han vist un fantasma els polonesos? Tothom té els ulls clavats en una direcció. La gent sembla espantada, alguns desconcertats. Pot ser veritat? Ha de ser veritat, no hi ha dubte. L'home del bigotet, Adolf Hitler. Hitler a Varsovia, quan els dos països semblen estar encara en pau. I tot sol. És estrany, però sembla indiferent davant tota l'excitació que provoca. Per ventura li interessa la carn humana? Impossible, és vegetarià. I tanmateix no sempre observa la seva dieta. De vegades se'n passa a països sencers. És que vol engolir-se a Polònia, també. Però com ha arribat aquí? Què ha passat? Bé, tot va començar al quarter general de la Gestapo a Berlín. Quarter general de la Gestapo, 31 d'agost de 1939. Fantàstic!
Es moriran de riure, senyor Malos. Està bé, sobrines, no tornem a començar, sisplau. A veure, una gran artista, pugui ser tan poc artística, és que allò ha portat el seny. Què significa parlar de la meva senyora d'aquesta manera? Com s'atreveix? Ho sento, m'heu sent nerviós. Nen, aquest vestit tant. El que passa si tens com et faci ombra? Ombra a mi? Jo no tinc por de ningú. Esclar que no. Tu ets l'actor més gran del món i tothom ho sap, incloent i a tu. Ai, no siguis prima dona. És ridícula la teva manera de captar l'atenció. Si jo començo un acudit, tu l'has d'acabar. Si jo em refresco, tu ho saps. Si jo em poso dieta, tu perds quilos. I si mai tenim un fill, no n'estaré gaire segura de ser-ne la mare. En qui té prou la seva mare? Però, senyor Dobos, si em dóna... Qui la m'ha pillat? Ai, jo, senyor Dobos. Què li passa? No ho sé. No m'acaba de fer el pes. Per mi no és el d'un... No, amb un bigotet. Això mateix, vestit, eh? No, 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 així és com Adolf Hitler va arribar a Varsovia l'agost del 1939. Vestuaris del Teatre Bolshoi. Mira, com m'agradaria fer-ho, però aquell comediasta, al mig de l'escenari.
Però sí, si ho fessis, les pixetes de vida. Sí. Sí, escolti, sou l'actor d'Altura. Voldeu encarregar-me un sàndwich de pernil i formatge i una gerra de cervesa ben gran. De seguida, sisplau. Gràcies. El poblet fa una mica fred avui. No pas amb mi. Ja sé que ho estic fent desastrosament. Sempre ho faig quan ens barallem. Ai, digue'm alguna cosa, maca. Ai, que ets comediant. He vist les teves escenes en Polònia. Mai has estat millor. Et faria un petó, però tinc por d'espatllar-me el meu maquillatge. Estimada, tenies raó aquest matí. Estava tan nerviós quan he sortit de l'assaig. He anat a veure en Dobó si li dic que quan anunciï la nova obra posi el teu nom primer. Ho has fet? Ho has fet? Oi, rei meu, ets un àngel. Però en realitat tant no em fa. Això és el que Dobó ja ha pensat i al final ho hem deixat tal com estava. Ah. Però ja saps el que penso de tu. Ha enviat un altre ram de flors per a vostè. Més flors? Són boniques, eh? No et facis nòpic. Qui les ha enviat? Ai, no ho sé, no hi ha cap tarja. Avui tampoc. Ja és la tercera nit seguida. Qui és ell? No ho sé, probablement deu ser algú del galliner, algun fanàtic de l'art. D'aquests pobres xicots que no es poden pagar ni l'entrada, no? Que ha anat un munt de flors i mira de desfer-se. Tres nits seguides? Ni Shakespeare resistiria a veure Hamlet tres nits seguides. Oblides que t'interpretes Hamlet. Sí, és veritat. Signatura, escena... Sí, vaig a fer la meva gran escena. William Shakespeare. Senyor, les coses una meuca.
Són dels mots antics que la maquilla! Vestuaris del Teatre Bosch. Assaig general de Gestapo, 1 de setembre de 1939.
això li tindrà que dir on te s'ha ocat? Ei, de quin ens ha cap idea? Ben, com ell ha vist a Instrat? Ben, de pit ens ha cap drets? Ei, i ple nostre! Canvi de programa. Anul·lació de Gestapo de Bogislav Ravansky per Hamlet de William Shakespeare. Senyor, si és de l'autobús, ens amaguem.
l'esclit. Sofrir l'esclit si es flageix d'un altre... un altre xam fortuna? O armat? Abrandar-se contra un mar d'entrebancs i oposant-s'hi i pinar-los? Morir? Dormir? Res més. I dir que amb un somni solament acabem els mil cops naturals, herència de la carn. Ai, consumació devotament volguda. Morir, dormir, somiar potser. Vestuaris del Teatre Bolsa. Se costa la sabiduría.
d'octubre de 1939. Lubinsky, Kubinsky, Lominsky, Rozansky i Poznansky. Pobra Polònia, atacada sense avisar per un conqueriu despietat. Varsòvia destruïda per ganes de destruir. Ha baixat el taló del drama polonès. Una tragèdia sense escenes còmiques. Hi havia un tanc nazi per cada esperança polonesa. La gent estava desconcertada i indefensa. Hi haurà censura que es faci plegar. Verboten! Toc de queda, coronel Erhard! Ordre d'esperar, coronel Erhard! Pena de mort, coronel Erhard! Internament en camps de concentració, coronel Erhard! Febrer de 1941. Però un nou esperit havia inundat el poble de Polònia. Odi, odi i més odi fou la resposta al terror nazi. Rebel·lió contra repressió. Determinació lluitant qualsevol moment. On fos, a tot arreu. La batalla havia començat. Victòria, victòria, victòria! Abaix els nazis, abaix Hitler! La resistència clandestina de Varsòvia s'hi torna, lluita i resisteix! L'autèntica lluita per la llibertat polonesa es duia a terme en algun lloc d'Anglaterra. Joves polonesos venjant la seva pàtria. L'esquadró polonès de la RAF. Oh, yeah.
senyors i senyoretes, moltes gràcies per l'extremadura. Professor, professor. Sí? Per casualitat, va a Varsovia. Això seria jugar-se el cony. Bé, vosaltres us heu la vida cada dia, no és cert? Així va a Varsovia. Un moment. No puc dir-vos res més. I em sap greu m'ho haver esmentat. Però si no ho ha fet, professor, no ho ha fet. A nosaltres l'hem tret. Bé. Si no puc copiar vosaltres, en qui? I sé que tot quedarà entre nosaltres. Vull dir, entre polonesos. Ah, però sí, tant, només faltaria. Varsovia. Donaria l'any per ser una persona. Tant de bo jo pogués menar. I ho pot fer? Ho pot fer, professor, si... A Varsovia, com ja ajudar? Un moment, sisplau. Compren perfectament els vostres sentiments. Però heu de fer buscar, que no puc comprometre la meva missió. Per què no em dieu on puc trobar les vostres famílies? I jo faré el que podré. Resultats? Sí. Llàstima no poder avisar la resta de pilots de l'esquadró. Ara mateix deu estar sobrevolant un lloc que l'haureu ocupat. L'oficina? Va aconseguir un registre de reclutament? Falta les direccions de l'esquadró. Professor, seria molta molèstia si li traguem amb totes? És el mínim que puc fer? Professor. Sí? Veurà. Per sort, tota la meva família ja és fora de Varsovia. Però hi ha algú especial. Una senyora, eh? Sí. Es tracta d'un tema molt confidencial. Li pregaria que li digués, però sobretot, professor, que no se n'assabenti el seu marit. Tranquil. Sé exactament el que s'ha fet. Professor, tan sols digui, sí o no sé. Ella ho entendrà perfectament. Un missatge secret, eh? Sí. Com és, la senyora? Maria Dura, un moment que m'ho apuntaré bé. T-U-R-A. S'escriu així? Professor, no em dirà que no n'ha sentit mai a parlar de Maria Dura. Bé, el nom és família. És força conegut. Conegut? És famós! Sí, és clar. Aquí, gràcies. Les direccions de tots els membres de l'esquadró. Confiem-hi, senyors. No es decaurem. Intel·ligència militar de la RAF. Quines adreces? La dels parents de Varsovia. I les va agafar? Sí.
podien prendre represàlies contra totes les seves famílies. Quan tenia la confiança d'arribar a la sòbia? Avui mateix deu haver agafat el vaixell de Lituània, senyor, i des de Lituània la cosa ja no és tan segura, però jo diria que uns 3 o 4 dies. I vostè, l'avió? Senyor, unes 6 o 7 hores. Espero un minut de fora. L'avió és en costa de creu? Ni també, senyor, però podem córrer cap a ells. El professor Sileski ha vingut aquí a molt bona recuperació. I ho hem comprovat molt bé, general. Porta instruccions per a la resistència clandestina de Varsovia. Si les entrega la Gestapo al lloc de la resistència, significarà la mort de centenars de persones. I un cop molt dur per tota la nostra organització de l'Europa Oriental. Sí, d'acord, però no puc donar el nom a proves tan vagues. No el condemnem pas. Quan va parlar als pilots del seu viatge a Varsovia, ell mateix va signar la seva pròpia sentència. Que hagués estat un xifle. Doncs més perillós encara. Conec el professor Sileski. No és cap xifle. Bé, quines són les seves ordres? D'acord. Margaret, passi passar el vídeo. Sí, senyor. Tens un risc? Té una missió. Anirà a Varsovia per impedir que el professor Sileski pugui entregar el control que dur a la Gestapo. Amb el punt d'arribar a Varsovia, vaig a la llibreria Estaluga i lliure a la dependenta les nostres instruccions. Llavors, Estaluga avisarà la resistència. Però si troba alguna llibreria, no diga res. Simplement, demani un exemplar d'Anna Karenina, de Tolstoi, i poso les instruccions a la pàgina 65. Queda clar? Sí, senyor. Si per algun motiu no pogués fer-ho, que alguna persona de la seva total confiança faci l'entrega. Alguna pregunta? Tan sols una, senyor. On puc recollir les instruccions? Li seran lliurades al diagrama. Vagis a preparar tipus. L'avió sortirà immediatament. Sí, va. Llibreria Zetalura. Un quart d'hora més tard. Alexander Sileski arriba a Varsovia d'aquí
Hotel Europeski. Imaginar-me una altra cosa més insistadora. I segur
que al final de la vetllada vostè acabarà dient Heil! D'acord. Però així com vostè vol representar la causa nazi de la forma més adequada, jo també vull representar la causa polonesa com un vestit més adient. L'entré perfectament, però no em faci esperar gaire. Bon, bon. Moment! Capità Kieler! Heil! T'esperaré amb sis anys. Jo també. La senyora Cunard té permís per sortir. Ja. En aquest lloc és molt difícil entrar, però encara és més difícil sortir. Estic morta de por i d'emoció. Adéu. Adéu. Josep i Maria Tura. Ens n'encarregarem. Però qui ho farà? Jo ho faré. Com? On?
Estic disposat a morir vampira en qualsevol moment. Però no durant les pròximes hores. Gràcies. Quina taula tan ben parada. Caviar, encara existeix? Sí, al bàndol dels guanyadors. He d'admetre que ha posat uns arguments molt convincents sobre la taula, professor. Sap si està tan bé? Mira, he encarregat més fred. Així no ens molestarà. Ben fet, ben mirat, això és una perda d'estat. I em penso, que la millor manera de començar l'entrenament de llet secret és amb una copa de xampany. Brindem per una guerra de fet. Prefereixo un atac progressiu. Sap, professor? Vostè em fa una mica de por. Por? Si no la tenim de por. Probablement se m'ha un gran encant darrere aquesta barba. Sí, potser té coses de nen. Per què no ho espina? Ho faré. Escrigui el seu nom aquí i li diré com és. La primera vegada que vaig veure la lletra del meu marit va ser la partida de matrimoni i llavors ja era massa tard. Doncs aleshores va riscar molt. Però recordi que si una endevina vol mantenir el negoci, ha de dir al client exactament allò que ell vol que passi. Alexander Silensky. Sap, professor, si hagués sabut que feia aquestes esses no hauria vingut. És un home molt resolut, vostè. Sí, molt. Però també té un gran encant. Espero que faci honor a aquesta igliera. Ja ho veurà. Hagila! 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 Soc la secretària personal del coronel Ensler. Ah, sí, faci el favor. Hi ha hagut un canvi de darrera hora en els plans del coronel Ensler i vol veure'l immediatament. Un minut i sóc a vostè. Ho sento. No em digui que ha de marxar. Sí, però aniré tan de pressa com pugui. Jo he vingut aquí plena de dubtes i ara que vostè no estava guanyant per la causa ha de marxar. N'aquesta pot fer tanta feina aquests dies que se n'alegraran de treure't de sobre. Em sap molt de greu. No se'n pot fer res. Aquí sí, sisplau. Tinc els nervis destrossats. La meva vida ja no és útil per viure. Per això he decidit posar-hi fi. Kai Hitler, firmat Alexander Silensky. Tantes a terra. Quan ho faci, cridi. Jo faré la resta. Queda clar? Molt bé. Tura, pensi que tu per salvar-nos la vida. Ja ho sé, senyor Dubós. Faré l'impossible. Em superaré a mi mateix. Això no.
i no allarga l'escena. Som-hi! Em fa ràbia deixar de vestir la pàtria amb mans d'un actor tan veritós. Recordi, Tura, quan jo surti, tancaré la porta amb clau. No se'ns escaparà. Passa, passa. Professor. Ha estat un plaer, general. Adéu, Cornel. Hàpila! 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 Hàpila. Aquest senyor és d'Anglaterra? Sí, general. Encantat de conèixer el professor Zaleski. Encantat de debò. Heu enganyat realment els anglesos, oi? El lleu britànic veurà el fer amb tasses made in Germany. Veure els homes de la Gestapo són molt eficients.
només en realitat pensava que ens podria ser útil com a gent. I a més, és una companyia excel·lent. Una companyia excel·lent? Si vol conèixer la senyora Tura, jo estaria encantat de presentar-li. Moltes gràcies. I si per casualitat li agafés efecte... Ah, doncs encara podria fer alguna cosa bona per mi. No, i tant. Ai, professor. Escolti. Aquesta Maria Tura no és casada. Sí, però i què? Esclar, i què? Digues que el seu marit és aquest gran actor polonès, en Josep Tura. En ja ho hauré sentit a parlar. Mai. No? Bé, en realitat tampoc havia sentit parlar mai de Maria Tura. I si, com és que l'ha coneguda? Bé, veurà, és una història un xic delicada. Seguim? Sí. A Anglaterra hi havia un jove pilot polonès, crec que es diu Sobinski, que em va demanar que li fes arribar un missatge. Un missatge una mica estic. Vaja, sembla molt interessant. Quin era el missatge? Bé, aquest jove Romeu em va demanar que no li digués al marit. Això ja li pot donar una idea del missatge. Sí, una idea molt vaga. Em sembla que tenien un còdic amorós secret. Estic avorrint-vos. No, ho trobo molt interessant, molt bé. Bé, doncs com l'havia dit abans, aquest jove Romeu em va demanar que li fes arribar el missatge. I jo no he pogut treure l'entrellat encara. La senyora Tura el va entendre perfectament. Sí, bé, però quin era el missatge? Sé o no sé? Sí, sí. Sé o no sé, ha dit? No és res de l'Armand, coronel. Només és Shakespeare. Això és el que vostè es pensa. Un home que porta un missatge de l'enemic a una polonesa. Quan dic l'enemic, vull dir l'enemic. Crec que hi havia un lligueri entre ells dos. No li podria jurar, però n'estic segur. Vostè no. No! Jo ho descobriré, encara és immobilitzar tota la Gestapo. Però, coronel, no l'entenc. Suposem que aquest jove pilot i la senyora Maritura tingués un lío. Això no l'hauria de preocupar. L'únic que hauria de ser preocupat per tot això és el marit. Això és tot. És suficient per arrestar aquesta Maritura. Support!
policia aquí hi ha. Jo ho veig! Jo ho veig! Merda! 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 On està? Ja va! On està aquest mal partit? No pot sortir de sol! No ho veig! Busqui Maria! On pot haver anat? Busqui Maria! Mira! És que hi ha! Escenari! Cris! Escenari! Mort del tot.
descobrir qualsevol petita cosa de qualsevol. Que era jo. I em trobo la dona més atractiva de la ciutat. No coneixia la senyora d'abans? Bé, exactament no. Però l'explicació és ben senzilla. Vaig fer venir la senyora Maria Tura per donar-li un missatge. No és cert? Sí. Hi ha un jove aviador molt amic dels Tura. Bé, especialment de la senyora Tura. No és cert? Bé, no és especialment, amic meu. Un amic tanmateix. Era una mena de missatge xifrat. Un missatge xifrat? Sí. La senyora Maria Tura no amaga res a la guerra. Només té un petit secret. Si el seu marit ho descobria, l'assassinava. Ah, per cert, és aquest gran, gran actor polonès, en Josep Tura. En deu haver sentit a parlar? No, mai. Professor, el coronel Mont... A la direna de demà a les 9. Hi ha hagut un canvi de plans del senyor Frontal, coronel. Em vinc a la porta, ho sento. Però em podré esperar el professor ara. Aquestes són les obres que tinc. Vaja, sembla que me n'he d'anar. Es pot dispensar un moment, sisplau. Esperaré a l'estímul, professor Gileski. Moltes gràcies. General de la Gestapo. Ja em pensava que l'aixecaria d'aquesta manera.
Ara pot tenir un moment? Així que veig aquest cap de concentració? Sí. Sí, coronel. Ara, hi ha un home d'aquesta ciutat. Com diu? Rabanski, posis la Rabanski. Es refereix a Bogislav Rabanski? Sí. Sí. No es pot preocupar, eh? El van afusellar fa dos dies. Rabanski ha afusellat? Em nego creu. Però... Sóc home que hi ha afusellat. Arrisco la meva vida per trobar la clau de la resistència i quan se m'apunta... Sabotatge! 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 Ho sento, professor. Thank you.
qualsevol instant. Bé, coronel, jo no vull posar-lo d'estar només en aquests moments contrats. Senyora Torre, senyora Torre, vull que sàpiga que els nostres digams no estan trencats en el salut. El canvi de dic pot ser molt bo, vostre. Gràcies. Eh? Gràcies. Evidentment, no cal que sigui a Londres. Puc trobar-li una cosa aquí matí, com a sòmia. L'hauria de conèixer una mica millor. Se'l ve a veure. I si m'ho permet, un plaer. Gràcies. Si no arriba bé, podem esperar. I si no es faci una mica més bé, podem quedar i dinar o sopar plegat. Què me'n diu? Molt bé, coronel, perquè no m'ho passa bé. Està, que sí. No sé si anem gaire mig, petita. Així ho faré. Molt bé. Segurament, és una gran desgràcia que li ha passat al professor Cinesi, però al cap davant ha mort el nostre fill. Naturalment. Josep i Maria Tura. Thank you.
si m'equivoco, li prego que em corregeixi. Se no veia una llegida semblança entre el seu amic difunt i jo. Però s'ha enamorat, també, eh? Sí. I tinc la terrible sospita que un de nosaltres dos és un impostor. Només per broma. Qui creu que és impostor de nosaltres dos? La impressió general en aquesta sala és que és vostè. Li prego que em demano disculpes, eh? Em permet que jugui a detectiu? Endavant, professor Silvestri, endavant. Moltes gràcies. Em permet? Edmondsons, Londres. Permet que el professor Silvestri venia de Londres. Va comprar aquest vestit a Londres. Van maltades per mi? Molt. El rellotge encara marca l'hora de Colònia. Això vol dir que el van matar a Varsovia. És probable que m'afusell? És una possibilitat. Allò més clar, eh? Bé, no hi ha dubte, volia semblar-se a mi. O vostè semblar-se a ell? Molt bé, Helga, molt bé. El cabell tallat igual. I fins i tot la vermella, si sembla una mica. No s'hi sembles? És exactament igual. Quan fa que et coneixien? L'acabo de conèixer, aquí dins. És un mentiret. Un barrut. Segur que l'estat observat durant mesos. Que el món és perquè creix una barba com aquesta. Molt bé, Helga. Molt bé! Excel·lent, Helga, excel·lent. O potser volia que jo puc portar una barba postissa. Molt graciós, professor. No li diré que té millor. Potser és qui porta una barba postissa. Em costa de creure. Per què no ho prova vostè mateix? Per què no es tira la barba? No puc fer-ho! De fet, no, eh? Massa delicat, eh? És capaç, una dona massa emprada, però és incapaç de tirar una... barba! És increïble! Per què sempre dic això? Com puc cagar amb la mort? Una altra vegada no puc refiar de ningú! Ja parlem d'això, senyors! Bon! Bon, ni caga! No!
disculpi, en realitat, senyor Tura, tota la cosa és per la teva. Si no hagués sigut menjador de la seva dona, no hagués passat aquesta dura passada. Ho entenc? I espero que sigui veritat. Però no ho és. Ja parlaré després. Com que ja parlaré després? Tres hores més tard. Boys!
esperem aquí fora, d'acord? Estic bé. Excel·lent. Sobinski, és hora d'anar-nos-en. Sóc a punt, senyor. Ja. Està bé. Et passaré demà a buscar les 9 en punt. Josep, si no tornessis... En Sobinski tampoc no tornaria. Teatre Polski. Vull interrogar-lo personalment. Deixa'm anar.
Quinta sempre deu el paper de saio i no tinc una oportunitat. Sí, però no el farà pas aquí, sinó dret a Polski. Què passa? No, és que tinc tant de lluny que m'imagino coses. Però què s'imagina? No, és que m'havia semblat que no portava bigote. Què em porto? No em porto. Em porta? Sí, que em porto. Que no em porta! No, no porto. On és el bigoti? On és el bigoti? Em reconeixeran? No puc anar sense bigoti. Aviam, vostè, vaig a buscar la Marietura al meu pis. D'acord. Nosaltres anirem a comprar un altre bigoti, entesos? D'acord. Ens trobem a l'aeroport. Entesos. Mare de Déu, amigo. Mare de Déu. El bigoti. Millor personal d'Adolf Hitler. Thank you.
Assassinar potser!